Entrega el premi de Raquel Sanz, regidora de Joventut. Entreguen també els xecs dels primers, dels tercers i centres de la cursa de candidat a Catalunya. Un fort aplaudiment pels tercers. Segona classificada, sotscampiona de Catalunya, Cristina Silva Feliu, de l'Iron Wheel Solideo. Entrega el premi Gerard Minó, regidor d'Esports. Segon classificat, sotscampió català, Pol Espinosa Valero, de l'Iron Wheel Solideo. Entrega el premi la Belén Lleida, regidora d'Infància. Ara pujaré i m'interesso una mica. Número 1, la campiona catalana per primera vegada en 5 quilòmetres de ruta, del Piélagos, Laura Rodríguez Botella. Entrega el premi al president del club, del Sergio. I el campió català de 5 quilòmetres avui aquí a Martorell, de Playas de Castellón, Josep Taussi Llauri. Entrega el premi a Xavier Fonollosa, batlle de la nostra vida. Un fort aplaudiment pels 6 corredors i corredores. Demanem, sisplau, que no us balloneu després de la foto. Bé, doncs, com que el podi del Campionat de Catalunya coincideix amb el podi de la classificació general i dels premis de la mateixa organització, de l'Ajuntament i el Club Atlètic de Martorell, anem a lliurar els premis en si del que és la cursa que arriba a la 24a edició. I recordem que la tercera ha estat l'Andrea Bernal, que ja la tenim a dalt al podi, i li lliurarem els premis corresponents. La tercera, l'Andrea Bernal, el tercer, el Toni Baños, la segona, la Cristina Silva, el segon, el Pol Espinosa, i els guanyadors, així mateix de la cursa d'aquí de Martorell, Laura Rodríguez i Josep Taussi. Entreguem, sisplau, els premis, anem cadascú al seu corredor o corredora. Corresponent, un fort aplaudiment per part del públic, sisplau, als atletes que han corregut 5 quilòmetres de més els curts primers, han batut el rècord de la prova. Un fort aplaudiment per tots ells. Ara sí, un fort aplaudiment per tots ells. Moltes gràcies. Tenim el Campionat de Catalunya, categoria veterans, ara conegut com a categoria Màsters. Comencem pels homes aquesta vegada. Anem a veure. Demanem a Xavi Tomasa, Ali Lachbert i Cristian Gutiérrez. Primer, segon i tercer veterans o màsters de 35 a 39 anys. Tenim, doncs, el Xavi que puja i el segon classificat. També hi ets, l'Ali. En resta el tercer, si no hi és, li farem arribar el premi. Autoritats esportives i polítiques, sisplau. El tercer, el Cristian Gutiérrez, de l'Escó. No hi ets, sí, arriba. I demanem així mateix a les 3 primeres màsters, Cristina Silva, que l'hem tingut al podi fa un moment, Montserrat Rovira i Melina Araque. Per tant, doncs, aquest és el podi dels màsters joves. Puja la Melina Araque, ens resta la Montserrat Rovira i la Cristina Silva. La Cristina, sí, que encara és aquí, ara s'acosta la Cristina. Completaríem el podi amb la Montserrat Rovira. Molt bé, doncs perfecte. Podi de 3 més 3, 6. Amb el podi complet ja podem entregar les noies. Un fort aplaudiment a les noies.
Sergi Hidalgo ha estat el primer de 40, el segon Jesús Suárez i el tercer Joan Alarcón. I les noies Marta Mesagues, Aidina Guillem i Patricia Amador. Els atletes que ja coneixen el podi, tots en equip direcció el 2 i el 3. El cas del guanyador l'Òscar Rodríguez, que ja ens patrocina en aquest aspecte. Sergio Bejarano, Òscar Gómez, categoria masculina. Marta Mesagues, Aidina Guillem, Patricia Amador a la femenina. No repetim, o rectifiquem, millor dit. Sí, Òscar Rodríguez, Sergio Bejarano, Òscar Gómez, de 45 a 49, i Raquel Parrado, Luis Brown i Estela Maria Berso. Un fort aplaudiment, sisplau. Pugem el podi, sisplau, el Marc Top, primer, l'Àngel Martínez Rodríguez, segon, i el Francesc Marçol Font, tercer. Mentre que la categoria femenina, les tres primeres, Montse Carazo, Esther Tomàs, Maria José Gacete. Falta algun aquí? Si el podi complet està la primera, la Carla García Rus, l'Eulàlia Lossa segona i la Montse Cinta tercera. I els homes, Sancho Ayala, Pere Guardes i José Antonio Ramiro. Recordem que Montse Cinta, avui el podi va ser la guanyadora l'any passat de la cursa absoluta aquí a Martorell. I 64 anys, Jaume Berenguer, primer, Jordi Casajoana, segon, Francisco Vila, tercer. 60-64 anys. Demanem als tres plens del que tenim aquí. Falta el segon, que és el Casajoana. Jordi Casajoana, si no hi és, diferència d'arribar al premi. No hi ha classificació femenina en aquesta categoria, per tant queda reduït a 3 menys un 2. Ja li farem arribar a la Casajoana, el segon classificat, el premi corresponent. Un fort aplaudiment, sisplau, per aquest dos atletes. Bé, Mercè Rossit, la del món màster, avui primer a Martorell. I d'aquesta categoria demanem a la guanyadora Maria Remedios o Remei Gil.
màsters a Catalunya, la Remei Gil. De 70-74 anys, dos classificats, el guanyador Antonio Polo del Cornellà i el segon Gabriel Miquel de Calgenés. De 75 en endavant, el primer José Jiménez i el segon Manuel Salinas. I el tercer, Domingo Ortega. Tenim l'últim, però no per això el menys important, el més veterà en llicència per la Federació Catalana i campió de Catalunya avui aquí, Juan Martínez Rubio, de 80 anys fins a l'infinit. Passem a la cursa en si, els 5 quilòmetres de Martorell 2023, cursa als atletes, la classificació d'atletes locals. Hi ha premis pels 5 primers, 5 primeres. Anirem anomenant home, dona i 5è, 4è. 5è classificat, Rafael Morgado, i també demanem a la 5a classificada, Lídia Herrera. Morgado i Herrera, sisplau. La Lídia i el Rafael. El quart classificat, el quart és Concha Coca i Miquel Carazo. Hem deixat sol, no ara arriba a la 5a, demanem els quarts, repetim, Concha Coca i Miquel Carazo. Tercers classificats locals, Lluís Casanova i Sònia Paez. Sònia Paez i Lluís Casanova, els tercers locals. Els segons, Maria Romana de Lilo i el segon classificat, l'escollit Daniel Perales. I els guanyadors, Joel Torres Reina i Elisabet García. García Valentí, Elisabet. Maria Romana de Lilo,
Sub-18 femení, les 3 primeres, Núria Esplugues, Naia Carretero, Lucía Anton, el codi, sisplau. I els homes, Marc Núñez, Jan Regada i Pablo Angulo. Sub-18, es pot dir l'edat aquí tranquil·lament. Des dels 80 ens anem a l'altre extrem. Falta gent aquí, repetim. Marc Núñez, Jan Regada, Pablo Angulo, Núria Esplugues, Naia Carretero i Lucía Anton. Els que no hi sigui, els hi farem arribar els premis, sisplau. La categoria sub-18 del podi. Seguim amb la categoria següent, sub-20, hi ha una classificada, que és la Lia per l'Edso. I a la categoria masculina del sub-20 demanem a Max Conesa, Miquel Carato i Marc Pacheco. Ja sé, ha sigut dura la cursa o ha sigut més dura el salt de la nit? Aquí falta gent, Aviam, el Marc Conesa hi és, el Miquel Carato i el Marc Vallejo no hi són, algú falta. I sobretot ella, la Lia Paralitzo, si no hi és, li farem arribar el premi corresponent, sisplau. Els premis que estan, un fort aplaudiment per ells també. Preparats a sub-23, categoria femenina, Clàudia Sales, Júlia Pinedo, Sara Ortiz per una banda. Però que no era l'Àudia abans, I el sub-23, l'Àlex Lamata, Gerard Surió i Pedro Jaime. Sisplau, us demanem que quan us comuniqueu el més aviat possible. Ningú? Lliure els premis, sisplau, falta gent, però és que sub-20 i sub-23 els dissabtes a la nit i la discoteca té els seus efectes. Vamos, vamos. Vinga, un fort aplaudiment ara sí per... S'ha dit la tercera sub-23, que ara s'afegeix al podi restringit, però igualment emotiu. Anem a la següent categoria. Carles Gómez, Javi Carrero, Xenia Morego, Aida Padilla i Elisabet Garcia. Els fa vergonya perquè estan sols, però podeu pujar, no patiu. Us esperem aquí amb els braços oberts, aquests dos. Segona i recull els premis dels altres 5. Que s'endús a casa i que no faig una còmpula demà. Un aplaudiment per ella, vinga. Aquests atletes no hi són, perquè en lliurat ja els premis abans s'ha pensat que havia acabat ja la festa, cosa que no és així, perquè veig que el Xavi Tomàs sí que s'acosta. Aquí tenim la serietat en persona amb la categoria femenina. El Xavi que puja al podi, amb el fill que el guanyarà aviat. Xavi Tomàs, 2 vegades campió de Catalunya de marató. Si podeu lliurar els premis, sisplau. Estem repartint. Recordem, això és Xavi Tomàs el primer, Ali Lafler, segon, Sergi Hidalgo, tercer,
Lorena Rodríguez, primera, Marta Mesagues, segona, Ailina Guillem, tercera. Hola, mirando la cámara. Molt bé. Victoria no sé coña. Otra vez, tío. Aviam, demanem un moment els mateixos atletes que han pujat, que caminem els trofeus. Xavi Tomasa, Ali Lazobec i Sergi Hidalgo. I les noies, igualment. La Lorena Rodríguez, la Marta Mesagues, la Ailina Guillem, els nois. Sí, millor davant. Vamos. Moltes d'aquestes atletes, com que ja han reconegut Puja, però podem tornar a pujar, Carme, que ha estat la guanyadora de la categoria seva dintre de l'organització. I sí, l'MM3, amb Encarna García, Eulàlia Alonso i Montse Cinta. I amb homes, el Sancho Ayala, Pere Boades i José Antonio Ramírez. Bé, doncs, aquest és el lliurament final de la categoria. Un moment, que falta per repetir, ja? Sí. Ara sí que tenim tots? Sí. Vinga, doncs ara sí, un fort aplaudiment per tots ells i totes elles. I anirem per les curses de promoció. El sub-16 masculí, l'Adam Achutar, Xavi Cano i Mario Madera. Ara sí, el 6, Sí, ja comencem a repetir. sub-16 femení i sub-16 masculí, amb l'Ariana, la Laia, el Saruc, l'Adam i el Xavi i el Mario. Doncs tenim els 6, 3 noies i 3 nois. Sub-14. Aviam. Quina categoria estem? Sub-14. Molt bé. Maria Cano, i és o no? La Idaia Flores, i és la segona, Alba Granado, Mica, ja està. Segon lloc. Ja tenim a tots? Ens falta una hora. Primera, Maria Cano, segona, Idaia Flores, tercer, Alba Granado. I els nois, primer, Biel Martínez, Jan Morales i Arnau Tirado. Toni, sisplau, vine cap aquí. Futbol masculina, Daniel Oliver, Eneco Sainz, Iker Casanova. Vinga, va, això és perfecte. Molt bé, Finòria. És que ho estàvem esperant,
i tornaria, ho estaven esperant, la bibliofòrica. Per això no tan ràpids. Un bon aplaudiment per tots ells que rebran de seguida el seu trofeu. Un fort aplaudiment per tots ells i per seguida, sisplau. I seguim amb Perales y Nico Guirado. Venga, Somi. Firma, hombre. ¿Autors, nombres o no? Aviam. Estan venint encara, que he vist que un que sortirà superràpid, un altre. La segona, la Irene Casanova. Qui és la segona? Su? Vinga, tu. La tercera, la Itana. Molt bé, ara anem per vosaltres. El Darío. Tu, i estàs a dalt, Alan. I a l'altre el Nico, no? Vinga, ara sí. Un fort aplaudiment Espera. per tota la categoria superior masculina. Recordemos la darrera de les categories que podien prendre espai de la categoria sub-6 de la Llums. Ja us he dit abans que no era competitiva i entrava amb la nova a la vida. Un fort aplaudiment per tots ells. Però ara és un aplaudiment que serveixi per tots els mitjans participants d'aquest matí aquí a l'Entorell. Agraïment als atletes, als entrenadors, als delegats, als pares, mares, tiets, nietos, avis, tota la família i els que han vingut a veure la cursa a peu, aquesta edició de número 24 i la reserva del campionat de Catalunya. Eso ya acabamos.